punt de Pedre Parega sobre la pressió de Kondogbia, ha furtat Kondogbia, la deixa per a Rodrigo, que fa un bon regat, per dins per a Guedes, Guedes amb la pilota, el rebuig de la defensa de Sevilla per a Rodrigo, Rodrigo en el picat de l'àrea, deixa per a Sasa, Sasa dins de l'àrea, Sasa amaga, Sasa se para, Sasa tira i marca, gol, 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 prepareu l'himne, gol, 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 il 9, la Beretta di Policoro, il capo Cagnoneri, il fratello di Mestalla, Simone Zaza. Gol del València patrocinat per Ferto, concessionari oficial Peugeot en Torrent i Silla. Rodrigo Guedes, Rodrigo Zaza, pilota a la gatera, creuadeta, no pot fer res Sergio Rico, però només que veure com la pilota va al fons de la porteria en el 8è gol de Simone Zaza en l'estadi de Mestalla. Marca Zaza, marca el València, 7 de la segona, 52 de partit. València, Simone Zaza 2, Sevilla 0.